sentiu cada vegada que us veieu diferents? Que hi ha una sensació d'estar exclosos del grup, de fer alguna cosa que se surt de la norma. Què es desperta dins vostre quan això passa? O al contrari, què teniu en contra de les persones que se surten de la norma, que fan coses diferents, que són estridents, un punt friqui? Podeu posar-vos en una d'aquestes dues polaritats. Com us sentiu? Doncs això és el que es veurà il·luminat amb la lluna plena Aquari que tindrem el dia 9 d'agost. Així que queda't en el vídeo perquè avui parlarem d'aquests temes troncals, però a part és una lluna plena espectacular. Ho veurem durant el vídeo. Sergi, la lluna plena Aquari d'aquest agost promet sensacions. Aquest agost serà un agost màgic. Nosaltres som la Cris i en Sergi, per si no ens coneixes. Et pots subscriure al nostre canal aquí a baix i també comentar-te que a la nostra web oferim molts serveis. Oferim lectures de carta natal, tenim el nostre pack d'escrits i a més ara tenim una oferta especial d'estiu en el nostre curs d'astrologia psicològica. És un curs que pot ser un abans i un després en el teu camí d'autoconeixement. Si vols més informació, ho tens aquí a baix, però passem a parlar d'aquest mes tan interessant, d'aquesta lluna plena que ens pot portar. Exacte. Com comencem el mes, Cris? Doncs, a veure, per començar a parlar de la lluna plena, primer hem de posar una miqueta en context. És a dir, és una lluna plena d'agost, però què passa abans? Perquè ja sabeu que és veritat que hi ha una lluna plena, que té molta importància, però sempre tot el que estigui passant en el mateix moment té implicacions. Comencem agost, després, poques hores després de que Venus faci ingrés a cranc, així que l'energia venusina de... tot obert, ganes de moure's, de conèixer, de canviar, es calma una mica, es torna més sensible, així que aquest agost tenim una Venus interessada en vincles més íntims, on hi hagi una mica més de cura, més en compte les emocions i on es pugui fer més caliu, més sensació de família, oi? Sí. Però clar, hem de pensar aquesta Venus que és tan bona per aquest cuidar-se, per aquest obrir-se a les emocions, a voler estar amb els teus. Pot ser una Venus superbonica, de fet ho serà perquè després a finals de la primera quinzena farà una connexió amb Júpiter, expandint tot això, però els primers dies d'agost, és a dir, l'1 d'agost, fa una quadratura amb els planetes que tenim a Àries, és a dir, amb aquest Saturn i aquest Neptú que estan retrogradant pels primers graus d'Àries, i això el que farà és un xoc energètic, farà que aquesta suavitat no sigui tan suau, valgui la redundància, o sigui, farà que puguin sorgir temes en quant conflictes familiars, potser, algun tema en com ens sentim que no ens podem autoafirmar, que no podem complir amb els nostres somnis, perquè potser hem d'estar massa pendents del nostre clan, dels nostres, tenim moltes càrregues, hem d'estar protegint potser els altres, cuidant els altres, en lloc de potser poder fer aquest exercici d'anar a per als nostres somnis, emprendre allò que volem fer, i podem sentir com aquesta tensió entre aquestes dues parts, però aquesta energia s'anirà relaxant i cap a finals de mes ho viurem molt millor. Clar, jo crec que quan aquesta quadratura amb Saturn i Neptú, que sempre s'han de veure com oportunitats, per una banda Saturn el que farà serà recordar que Venus, que és vincles i vincles afectius, també ens recordarà que els vincles han de ser responsables, han de tenir un compromís, han de també aguantar el temps, han de ser relacions que es construeixin amb algun objectiu, amb ganes de construir alguna cosa que vagi més enllà d'algú passatger, com podia haver estat aquesta Venus a Bessons, que era més juganera. Doncs aquí aquest Saturn ve a recordar aquest temps, aquest compromís, aquesta coherència, aquesta responsabilitat dins dels vincles, i Neptú, per la seva banda, el que pot portar una mica és un repte amb el que fem quan idealitzem un vincle, quan ens portem potser un desencís,
tenir en compte que hem de tenir Saturn i Neptú units, poden treballar molt bé amb aquest responsabilitzem-nos d'un vincle, tinguem en compte que podem idealitzar, fantasejar i fer una construcció de relacions una miqueta més madura, també, no? Sí, ens pot ajudar a materialitzar els nostres somnis, però és important entendre que amb aquesta Venus a cranc, també del que t'està parlant és si tu no tens uns fonaments, una arrel, una bona base, una xarxa que et sostingui de vincles emocionals, afectius, que et puguin sostenir en aquest sortir al món, en aquest voler-te menjar al món, doncs sí, és molt fàcil començar amb tota la força, amb aquest ideal, amb aquest somni, començar a construir, però hem de tenir un bon suport emocional que ens acompanyi en el camí, perquè no es quedi simplement en un castell de sorra, que comencem amb molta força a construir-lo, però després no hi ha aquesta base, aquests fonaments, aquestes arrels, o sigui, un arbre ha de tenir unes arrels profundes i extenses perquè quan vingui vent, per quan vingui qualsevol problema, doncs no es bellugui. Exacte. I crec que el següent trànsit important d'aquesta primera quinzena d'agost va molt en sintonia també amb els vincles i és precisament perquè Mart fa ingrés a Balança. Mart a Balança, diguéssim que estaria en una energia que li és antagònica, no? Perquè Mart és el planeta regent d'Àries i està més enfocat de forma natural a la iniciativa autònoma i a no mirar més que per si mateix per aconseguir objectius, i en aquest cas Mart a Balança ha de tenir en compte l'altre, integrar-lo i veure's d'emmirall en l'altre, i també aquest Mart a Balança ens farà accionar des d'un punt més d'harmonia, de buscar consens, de buscar un equilibri dins les relacions. Així que pot anar molt bé i molt ben lligat amb aquestes quadratures que estarà tenint aquesta Venus, i per altra banda aquest Mart que haurà de desplegar-se d'aquesta manera molt més vincular, o sigui, trobant-se amb l'altre, oi? Sí, de fet, aquest Mart a Balança que entra el dia 6 d'agost, venim d'un Mart a Verge que podíem estar massa perapunyetes, massa perfeccionistes, ens ajudarà a intentar buscar aquesta harmonia que comenta la Cris. Però què passa? Doncs que aquest, igual que Venus, l'entrada de Venus tenia una mica de conflicte, aquest Mart també tindrà certa tensió energètica en els primers dies d'agost. Per què? Doncs perquè farà una oposició amb aquest Saturn i Neptú que parlàvem. Llavors aquí també torna a sortir el tema vincular que deia la Cris, haurem de tenir en compte l'altre. Quan actuem, molts cops no podem actuar nosaltres, anar al gra, a tota metxa i sense mirar amb qui ens relacionem, perquè sempre és un ball amb l'altre, i tot això que ha comentat la Cris serà superimportant. Però tinc una superbona notícia per vosaltres, perquè aquesta entrada de Mart a Balança, amb aquest xoc frontal amb els planetes a Àries, crearà una figura d'aspectes brutal, supermaca. Ara, quan parlem de la lluna plena, us la posarem en imatge, perquè coincideix a sobre que aquesta figura d'aspectes es perfecciona just al voltant dels dies on té més efecte aquesta lluna plena, i veureu que xula és. Ja veureu el que és, perquè a més queda netíssim, perquè és molt màgic el dibuix que es crea, que a vegades, doncs ja veieu, si heu vist moltes cartes natals, hi ha de tot tipus, els aspectes poden crear diferents formes, però aquesta és especialment bonica i hi haurà moltes persones, molts nens i nenes que naixeran sota aquesta figura d'aspectes i formarà part de la seva carta natal. És una figura de poder increïble que ara us ensenyarem més endavant quan parlem de la lluna plena a Aquari, perquè la lluna plena forma part també dins d'aquesta figura. O sigui que, de fet podem anar a parlar ara, no? Sí, perquè aquesta lluna plena serà el dia 9, si no m'equivoco, o sigui, res, al cap de 3 dies d'aquesta entrada de Mart a Balança, ja tindrem, per punt, una lluna plena Aquari en oposició a aquesta lluna al Sol a Lleó, que què faran les llunes plenes? Sempre il·luminen, posen claredat en temes relacionats amb aquest eix, l'eix creatiu entre Lleó
i Aquari, que al final del que ens parlen és de temes d'autenticitat, de temes de la nostra originalitat, de lo creatius que som, de lo que podem aportar al món, des de quin punt ho fem, no? Si des del pur excentricisme, si realment busquem impactar el nostre públic, o busquem reconeixement o no. Venen aquestes preguntes que hem plantejat al principi. Quan s'il·lumina l'energia aquariana a la carta de les persones que tenen aquest sol aquari, viuen aquesta experiència de vida, però tots tenim aquesta energia i tots tenim relació amb el que implica el sentir-se diferent, el obrir un camí diferent a la resta, el ser, potser a vegades, senyalat amb el dit per diferent, a l'atrevir-se a trencar patrons, a l'atrevir-se a rebel·lar-se contra les normes establertes, a buscar un tipus de jerarquia diferent. Això és un tipus d'energia que ens confronta molt i que ens demana posicionar-nos en el bàndol dels diferents, els que s'atreveixen a obrir camí i els que necessiten cenyir-se més a un pla establert, conegut i on no se sentin rebutjats. Llavors, jo crec que és important que quan nosaltres parlem això, vosaltres internament trieu un bàndol. Jo crec, potser m'equivoco, que molts internament els agrada el bàndol dels diferents, dels que s'atreveixen a mostrar-se diferents, però alhora després a la vida real estan en el bàndol dels normatius, que tots estem, que no és dolent, però ens està parlant, sobretot si ens relacionem amb aquesta energia des d'una emoció visceral, ens està removent, ens està parlant de coses internes que necessiten ser vistes i sota aquesta lluna plena es veuran. Exacte. Es veuran i haurem de confrontar-nos. A més, ara, mira, us mostrem aquí en pantalla, us posem la carta exacta del dia de la lluna plena. És xulíssima. Perquè pugueu veure, veieu, aquesta figura, aquesta espècie de cometa que es crea, val? De fet, aquest mar de balança que us comentàvem activa tots els signes d'aire, farà que tant Aquari, Balança i Bessons serà una lluna especial per a aquests signes, perquè aquests signes notaran molt més aquesta energia. Es forma amb aquests trígons una energia harmònica de talent que el que activa també és aquest moment històric que estem vivint. O sigui, aquest mar el que fa és activar precisament dos dels planetes que seran més transcendentals pels pròxims anys, o sigui, la pròxima dècada, m'atreviria a dir, gairebé. O sigui, activen, per una banda, la necessitat de revolucionar les idees, ens hem d'atrevir a pensar diferent, a pensar fora de la norma, a fer circular idees boges, i per altra, hem de transformar completament la humanitat. O sigui, la humanitat es troba davant d'un repte. Ja ho he dit amb Reels a Instagram, ho he dit diversos cops, estem en un moment històric molt semblant al preàmbul del que va ser la Revolució Francesa. Imagineu si va canviar el món. Llavors, estem en un moment on realment cadascú de nosaltres s'hi connecta amb aquesta idea de que té poder, pot transformar, té prou idees bones com per revolucionar realment, per atrevir-se a sortir d'aquesta norma que deia a Cris, de no quedar-se en el paper de simplement sí, jo soc molt friqui perquè col·lecciono no sé quins ninots i... Això ja no és friqui. Això ho fa tothom, tio. O sigui, es tracta de portar la consciència humana a un altre nivell, atrevir-nos a revolucionar la manera que tenim de relacionar-nos. Llavors aquest marc estarà activant tota aquesta energia de canvi, tots aquests cants de sirena que ja comencem a veure que el món, o sigui, ja estem en aquest punt d'inflexió, en aquest moment decisiu de que res tornarà a ser com abans, o sigui, que no us poseu, per molt que bé no us estigui cranc, no us poseu nostàlgics. No, és que aquest sistema revolucionari, aquest circuit energètic espectacular que activa Mart, sobretot ve a revolucionar la nostra ment. Jo crec que una de les coses més difícils de canviar no és el nostre aspecte físic, ni fer-nos un tall divertit, ni pintar-nos els cabells, ni decidir portar un colló llampant. Es tracta de canviar el nostre sistema de creences, atrevir-nos a desmuntar i de construir la nostra autoimatge. Això permetrà un canvi. I també ens demana una altra cosa, que és canviar una mica l'entorn que nodreix la nostra ment per permetre'ns
obrir la ment a coses diferents. Però sí, estic oberta a coses diferents, però segueixo mirant el mateix, no canvio res del meu voltant, no m'atreveixo a experimentar amb coses noves, no podrem canviar res perquè ens faltaran els estímuls suficients de canvi. Així que tenim per davant una oportunitat increïble. I després, per connectar amb la nostra autenticitat i amb les nostres rareses i donar-los veu, hem de conèixer-nos, no? I per això insistim tant en l'autoconeixement, en què la carta natal té totes les nostres pistes i que tenim per davant, tenim a disposició un mapa nostre particular perquè tot això nosaltres ho permetem i ho posem a moure, a circular, però clar, ens hem de treballar. I aquesta lluna plena aquari és una oportunitat d'or. Sí, es posarà de manifest tot el tema de la nostra creativitat, de la nostra originalitat, i a més, com que hi haurà aquesta tensió al cel amb aquesta cometa que us comentàvem, és possible que aquestes confrontacions, aquest veure's a un mateix, passi precisament per al mirall que tinguem amb altres i amb aquests xocs d'ego, no? Però tenim la possibilitat d'obrir-nos, gràcies a aquest Plutó i a aquest Urà, a transformar-ho, revolucionar-ho tot. Llavors, aquesta serà l'energia de la lluna plena, però encara hi ha més coses aquest mes. Sí, el dia 11 finalitza la retrogradació de Mercuri. Recordeu que va començar, ara no et sé dir la data, quan va començar? És que tenim tantes dates al cap. Ja fa temps. Fa dies. Tenim un vídeo. Aquí hi ha un vídeo, si voleu veure, us deixem una targeta. Són tantes dates que ara no recordo. Allà parlem en detall de totes les dates i, a part, no només de dates, perquè això no va de parlar de dates i ja està. També us donem consells clars, consells directes, perquè podeu aprofitar aquests primers dies d'agost, abans que Mercuri es torni a posar a directe el dia 11, perquè tingueu en compte quines coses us poden passar i us donem consells perquè ho pugueu portar de la millor manera possible. Llavors, us vull recordar, si encara no estàs subscrit, sisplau, subscriu-te aquí, dona'ns like, deixa'ns un comentari, ens encantarà sentir-te, i parlar-nos que encara queden més moviments, o sigui, al final de mes, el dia 14, crec que és, hi ha aquesta conjunció de Venus amb Júpiter a cranc, que us comentava al principi del vídeo, i aquest sí que ja serà un moment com més dolç, on l'energia potser es començarà a relaxar una mica, Mercuri ja estarà directe, aquestes tensions ja hauran relaxat una mica. És el dia 12 d'agost. El 12, val. Doncs serà el moment, amb aquesta conjunció, prendre un nou impuls, per aprendre a estimar-nos a nosaltres mateixos. Exacte. Doncs això és el que ens espera la primera quinzena d'agost, però a la segona tenim l'entrada del Sol a Verge, el dia 22, tindrem la lluna nova a Verge també, que us parlarem, i l'entrada de Venus a Lleó, és a dir, que Venus es mou molt ràpid. No us ho perdeu, us esperem en el proper vídeo. Una forta abraçada. Fins aviat.